Anem a veure una de les eines bàsiques que té la pissarra, que és per utilitzar-la com una pissarra. És aquest primer icon aquí, que tenim com un cavallet, i se'ns obre el que és la pissarra. Aquí tenim la barra d'eines, que ens dona algunes opcions, i aquí tenim més menú. Com a eina habitual, un llapis ens permet triar el que és el color que nosaltres volem, el gruix, i ens permet escriure. Aquí tenim el mateix per triar colors i el que ens permet fer és remarcar. El segon ens permet remarcar, que és, si ho fem més gruixut, doncs com volem que ens quedi, veient que a sota es veu la part escrita. Aquí tenim una eina intel·ligent que ens permet transformar un text bàsicament en lletra escrita. I ens comprès caràcters. Aquí tenim figures geomètriques, ens dona unes quantes o fletxetes, si a nosaltres ens interessa remarcar una cosa, aquí nosaltres el que podem fer després és seleccionar aquest objecte amb aquesta eina i canviar-li el color, rotar-ho, canviar la seva grandària, manipular, o duplicar, per exemple, per tornar-ho a enganxar en un altre lloc. Aquí tenim una goma que ens esborra el que nosaltres seleccionem, ho podem fer així o ho podem fer amb la mà directament, i aquí esborraríem tot el que hàgim fet. Com a eines bàsiques aquí tenim el més. Aquest més, si l'apretem una certa estona, ens permet o bé canviar el color de fons o bé triar un patró. Si nosaltres volem, per exemple, una pàgina en què tinguem una pauta, la podem fer. I ara ens permet, per exemple, escriure. Si nosaltres volem fer un gràfic i necessitem una pauta així més quadriculada, podem agafar aquesta i ens afegeix una nova pàgina. Fixem-nos que aquí a la part inferior ens posa pàgina. I després aquí nosaltres podríem agafar i dibuixar. Si hem de fer un gràfic, ho podem fer a mà o millor triem de les eines de dibuix fer una recta i ens permetrà fer una recta exacta. I després aquí podríem representar el que nosaltres ens convingui, si volem una gràfica o qualsevol valor. Aquí podem anar escrivint. Aquí nosaltres també podem incorporar altres elements, afegir una imatge, un text, tenim eines com regles o visualitzador. També podem fer i dividir el que és la pantalla en dos. Que tenim un exercici que vulguem que hi hagi dos alumnes, aquí podem escriure independentment a cada un d'ells o esborrar. D'aquesta manera ens permet tenir dos o més, perquè vam fer tres, etc. Sortim d'aquí i recuperem el que teníem inicialment. Això que hem fet, nosaltres ho podem després esborrar o publicar o guardar. És a dir, aquestes coses d'aquí, en el fitxer podem obrir, desar com, o exportar al núvol o exportar en local. Si nosaltres diem desar, ens guarda un nom, què volem guardar, totes les pàgines o les seleccionades i següent. I diu
t'ho guardem a un USB o localment.